formes i passar-ho bé amb els amics. Perquè exercita els nostres músculs. Perquè gaudim de l'aire lliure. I dels amics. Perquè és molt saludable I perquè treballem en equip. Podem fer amics i és molt important. És molt saludable fer esport. és necessari per a la salut i per a estar en forma.